mai millor dit avui, no? S'han perdut 2 punts. Sí, claríssimament. S'han perdut. No sé si hi ha pogut reflexionar sobre els motius. Home, no passa gaire temps, però lògicament quan t'avances 2-0 contra un equip tan competitiu i tan bon equip i amb tants bons jugadors com el Llagostera, evidentment el partit s'ha d'acabar aquí, en el sentit que no poden remuntar el partit. Lògicament hem fet coses malament per no haver aconseguit guanyar el partit, però bé, això és la reflexió. Ara només s'ha acabat el partit, quan han empatat el partit, però lògicament davant tenim un equip molt important, que per mi és un dels favorits a estar a la part alta, sense cap mena de dubte. I bé, lògicament, també hem de tenir en compte que el Llagostera té molts recursos i els 3 jugadors que ha tret per intentar empatar el partit són perfectament jugadors titulars a qualsevol equip de segona B. Per tant, tenen eines, les han sabut moure bé. Nosaltres no hem sabut tancar el partit abans, però bé, mirarem tot el positiu que hem fet, com sempre, i anirem al proper partit a guanyar-lo. A la graderia sentia el rum-rum de per què Piti no feia canvis quan es veien jugadors escoltar-se sobre el terreny de joc. Com és que només ha hagut un canvi? Bueno, no sé, el rum-rum aquest. Lògicament, cadascú veu el futbol d'una manera. En aquest cas, soc jo l'entrenador i qui ha de decidir els canvis, em toca. I bueno, jo penso que els jugadors no estaven cansats ni molt menys. I el que hem fet és perquè pensàvem que podien donar alguna cosa una mica diferent a la zona d'atac, perquè el Llagostera estava amb la línia avançada defensiva i teníem espai i jo s'ho podia donar alguna cosa diferent, però la resta pensàvem que estava prou bé i a la zona de davant, que era on podíem tenir recursos, doncs no era necessari. Per això no ho hem fet. El Llagostera avui ha sortit amb alguna poc habitual, en el teu cas poques opcions tenies, que sortia amb el que hi havia, perquè entre lesions i sancions, 16 justos. Sí, hem tingut, al final s'ha quedat Cristian sense convocar i la temporada és així, és llarga, ara venen molts partits, és el que pensàvem que era el millor equip del principi i la millor convocatòria i cap problema, és el que tenim i el que ens toca i estem molt contents dels jugadors que tenim. Si alguna cosa positiva es pot extreure avui és el fet que per fi ha marcat algun altre que no sigui Edgar? Bé, lògicament és important perquè són 2 jugadors com Prats i Quim que lògicament faran molts gols aquesta temporada i bé, han trigat unes quantes jornades, tant de bo a partir d'aquí segueixi aquesta dinàmica i jo penso que ara mateix sap molt greu perquè tenir la victòria tan a prop, però hem de pensar que hem aconseguit un punt a casa i de la manera que ha sigut, però no ens hem d'oblidar contra quin equip ho hem aconseguit, per tant anem a donar-li aquest valor i anem a agafar aquest optimisme i aquesta manera de fer, que pensem que l'equip està fent moltes coses bé, per d'aquí 3 dies tornar a competir, ni molt menys ni hem perdut el partit, ni l'equip ha donat una mala sensació, ni s'ha trobat incòmode al camp, tot el contrari. Per tant, sap molt de greu, perquè el resultat marca, lògicament, aquests 2 punts eren molt importants, però més enllà del resultat analitzem el partit i l'equip ha fet moltes coses bé, ha atacat bé contra un equip que es defensa molt bé, per tant no ens oblidem que l'equip ha fet coses molt bones. Edgar està avui a la banqueta, no sé en quines condicions creus que pot arribar a Inca, tenint en compte que d'aquí 3 dies torna a haver partit. Doncs bé, en principi el partit d'avui era lògicament molt just, els jugadors sempre volen jugar i estan acostumats a tenir aquest punt de molèstia que pot ser. L'hem tingut a la banqueta amb la intenció de poder fer-lo servir, lògicament per un partit sencer no estava i tal com ha evolucionat el partit hem decidit no fer el canvi i a partir d'aquí esperem que pel dimecres seguirem l'evolució i a veure com arriba el jugador per poder lògicament comptar amb ell ja sigui d'inici o durant el partit. Dels 2 últims partits a casa, que després hem pogut sumar 6 punts, només n'hem sumat 2. Fa molta ràbia no haver aprofitat aquest moment de jugar 2 partits seguits a casa? Sí, fa bastanta ràbia. El futbol són resultats i quan ho tens tan a prop sap molt greu, però bé, el que hem de mirar és, torno a dir, deixem una mica el resultat de banda, això moltes vegades costa, nosaltres com a entrenadors ho hem d'intentar fer, de mirar totes les coses que treballes i que intentes fer per aconseguir la victòria, lògicament, i al final el futbol és capritxós, ens hem marcat un gol en pròpia porteria, és una errada nostra, claríssimament, i per tant,
Més enllà, per la propera setmana treballaríem molt millor amb 6 punts, està claríssim, o amb 4. Però hem de treballar en 2, treballarem amb la mateixa intensitat i aprenent d'aquesta situació perquè l'equip es tornarà a trobar partits que estarà per davant amb el marcador i per tant haurà de saber resoldre-ho. Com preveus aquest partit de dimecres? Doncs, bueno, complicat com qualsevol altre. No hi ha partit fàcil amb aquesta categoria, cap ni un. I bé, Constància, tot i ser un acabat d'arribar a la categoria, està demostrant que està avançant a la Copa del Rei, està portant la Lliga, per tant, les coses segur que les fan bé. No tenim la informació, però encara no l'hem mirada, per tant, poca cosa puc dir. És tot?